Avui volem conèixer la previsió del temps des de Cap del Bosc. Aquí la setmana passada van caure 30 centímetres de neu i és un racó on es conserva molt bé la neu gràcies al fred i a que està molt ben protegit del vent. Llavors, Eloi Cordomí, ens portes més bones notícies per aquest cap de setmana? Més nevades? Sí, hi ha previsió de nevades, segurament no seran tan fortes com la de la setmana passada, però sí que cauran un parell de dits de neu que emblanquinaran tots aquests arbres que tens per aquí al voltant. Així, quin temps farà dissabte i diumenge? Mira, Anna, començarem el cap de setmana amb un temps molt agradable, segurament amb moltes estones de sol i unes temperatures més aviat altes, per sobre dels 0 graus. Llavors, dissabte, a mesura que vagi passant el dia, s'anirà acostant un front, per tant, anirem veient que els núvols seran més abundants i de cara al vespre o la nit ja s'esperen les primeres precipitacions. Primer començarà nevant bastant amunt, cap als 2.000 metres, però la nit de dissabte a diumenge la temperatura anirà baixant i la cota de neu anirà baixant també cap als 1.600 o 1.800 metres. Llavors, diumenge sí que començarem el dia potser encara amb restes d'aquestes precipitacions, però anirà marxant i la idea és que tinguem un dia variable, amb núvols clarianes, potser a la tarda torna a escapar-se algun floc de neu, però en general aguantarà bastant. A més, diumenge no farà vent i diumenge sí que caldrà abrigar-se perquè les temperatures hauran baixat de la. Jo, Eloi, si em deixes, volia acabar avui fent-te 3 preguntes. Sí? La primera és d'aquest cap de setmana, si has de triar un dia, tries dissabte o diumenge? Jo diria que em quedaria amb diumenge, apostaria per diumenge perquè hi haurà aquests dits de neu, aquests 2 dits de neu a les cotes altes, que jo crec que són molt interessants. La segona, segur que te l'han fet ja bastantes vegades, de cara al pont de la Puríssima. Tindrem nevades abans del pont? Ja m'imaginava que aquesta me la preguntaries. Hi ha una borrasca mediterrània que està per allà rondant, i llavors encara alguns models ens marquen que entre dimecres i dijous podria arribar, però no tots, així que encara haurem d'esperar una miqueta a veure què és el que acaba passant. El que sí que et puc anunciar és que baixarà la temperatura i segurament es podrà fabricar força neu la setmana que ve. Perfecte. I l'última, ja temps pel pont. Ens en pots dir alguna cosa de quin temps farà durant el pont? Vas molt enllà, però tot sembla indicar que la primera part del pont tindríem altes pressions, això vol dir un temps més o menys estable. La setmana que ve t'ho concreto tot, si vols. Perfecte, ens retrobem doncs dijous que ve. Moltes gràcies, Eloi. Que vagi bé, Anna. Però encara queden dies pel pont de desembre. Abans, aquest cap de setmana, últims dies per tramitar l'abonament de temporada a preu reduït i, a més, descomptes pel Black Friday.